Bé, i toca parlar de Festa Major perquè són moltes les poblacions del nostre territori que celebren la seva Festa Major en honor a Sant Jaume. En aquest cas, avui ens toca parlar precisament de Sant Jaume d'Enveja perquè a partir d'aquest dijous comença la seva Festa Major. Teníem nosaltres a la regidora de festes de l'Ajuntament de Sant Jaume, Àngels Garriga. Àngels, benvinguda al Plaça Major, què tal, com estem? Molt bé, gràcies. Com aquell qui diu, vosaltres comenceu al juny en les festes de la segregació i quasi sense mullar us presenteu a les festes majors. Empalmades, totals. Déu-n'hi-do. Juny comencen molts actes, a part de les festes de segregació, moltes entitats que comencen a organitzar els finals de temporades, o sigui que tenim actes juny i juliol. Empalmem ja en les festes majors. Festes de la segregació, com deia jo, el cap de setmana passat vau fer la presentació de les pubilles, vau l'anterior, dos anteriors, la romeria de Sant Pere, que fem l'acampada Buda, o sigui que sí, portem actes juny i juliol a tope. Déu-n'hi-do, com sempre van les festes enguany? Bueno, molt bé, com sempre, no? En ganes de festa. Molt bé, comenceu el dijous i s'allargaran fins al proper 28 de juliol. Això són molts de dies de festa. Sí, del 18 al 28, 10 dies, pues, que comencem, com sempre, en el que és el tradicional d'obra de teatre, que sempre comencen inaugurant ells, el bo embolat i a partir d'aquí ja a tope. Què és el que no pot faltar mai a les festes de Sant Jaume? Dius que sense això les festes no serien les nostres. Bueno, jo crec que com a Terres de l'Ebre penso que les festes no poden faltar els actes taurins, indiscutiblement. Actes taurins que cada vegada se complica una miqueta més, però penso que hem trobat també, no?, aquest manual de bones maneres, però sempre hi ha alguna que altra polèmica. Sí, sempre tenim alguna... Bueno, tot i estant dins de la llei i respectant totes les lleis que ens imposen, nosaltres estem dins de tota norma, per tant, en tranquil·litat i disfrutar l'acte que és el que més s'aprofita del nostre municipi. Bon volat, tardes de bous, bou capllaçat nocturn... Penso que no ens queda cap modalitat taurina per a... No. A més, l'any passat ja vam incorporar per als més petitets també el dia del patufet, que fem al matí, i l'any passat ho vam dedicar als correbous, a una festa així més per als més menudets de la casa, i la veritat és que és una tradició i una cultura que ve de molts anys, i per tant, nosaltres continuarem lluitant per aquesta tradició. La plaça també està muntada perquè es va muntar aquest cap de setmana, per tant ja poden començar els bous aquí, veiem imatges d'esta plaça. Més coses, nits de ball, actes culturals, actes que acaben de complementar. Sí, tenim els actes culturals com sempre no poden faltar, tenim el dia de la gent gran, tenim el dia del patufet, tenim dos caps de setmana per als joves, perquè sempre intentem dividir, tot i que la primera fin de setmana és la nit de l'empalme, el que tothom considera la nit del jove. Nosaltres sempre, des de fa 3 anys, fem el dinar jove, que és un altre cap de setmana, perquè molta gent jove treballa durant la setmana, llavors intentem que els dos caps de setmana estiguin cobrits en actes per a més joves. Molt bé, també tenim el tradicional correfocs, no?, que cada vegada és més participatiu. Sí, els correfocs, tot i que nosaltres des del Consell de Joves també portem 2 anys fent una trobada, la nit dels correfocs és brutal, la gent que assisteix, és una, també podríem dir, una de les tradicions molt potents al nostre poble. I pel que fa a les nits de ball, Àngels, no per res, perquè el Ball de Sant Jaume és un ball en què participen gent gran, però també molta gent jove. Sí, nosaltres tenim el privilegi de comptar, i suposo que també una mica hem sigut una mica estrictes de no solapar una altra festa més dedicada a joves, i així és que la joventut, tot i que arriben a les 2 del matí al ball, però tenen la seva zona on està la gent més jove, i a partir de la segona part ells tenen totes les orquestes toquen unes segones parts que la joventut els agrada, i sempre ho acompanyen a última hora de la nit en una disco mòbil. Per tant, tenim aquest gran privilegi de poder comptar amb totes les edats al ball. Home, i en les festes aquí també veiem el del baixador, el tobogan este aquàtic de l'any passat, no? Sí, bueno, enguany hem descartat per anar canviant una mica, i es quedarà als actes que fem a la piscina municipal. Doncs també que és una mica festiu. Berenars, menjades... Sí, això és el top. El berenar popular, que ja sabem com tots també és una tradició de fa molts anys del nostre municipi, tot el carrer Major, tu que has estat ho pots saber. I a més és una festa molt bonica, molt bonica. Aprofitem la gent, que els familiars, aprofitem per a vindre este dia, o sigui que allà ens concentrem moltíssima gent.
Molt bé. He de dir també que he estat, i estiré, si Déu vol, no passa res, també estiré en guanyar el berenar. Com avançàvem, la presentació de les pubilles, el pregó, el premi tallador, això ja va tindre lloc el passat cap de setmana. Sí, este fin de setmana vam fer el premi tallador, presentació de pubilles, pregoner de les festes i un reconeixement que vam fer el Premi Honorari de la Corporació a José Macià, un regidor company que ha estat 24 anys al govern. Va ser una nit molt emotiva i molt bonica. Molt bé. Els tíquets a la venda, la gent, la plaça ja està, però ara suposo que encara hi ha els abonaments del ball. Esta setmana, de dir ahir, hasta el dijous, tindrem la venda de cartilles de dinar jove, dinar dona, berenar popular, taules, i el dijous farem el sorteig de les taules i a la nit ja arrenquem. Molt bé, molt bé. Àngels, convidem a la gent que mos està veient a que s'apropi a Sant Jaume i visqui les festes. Sí, i tant, i tant, i tant. Com sempre sabeu, a Sant Jaume mos coneixem com germanor, o sigui que tothom aquell que vulgui vindre i passar un ratet o una tarda o una nit, pressupostadament estan invitats. Doncs estan tots invitats en aquestes festes que, com diem, són molt populars i, a més, a la gent de Sant Jaume li agrada que la visitin, li agrada que vinguin aquests coneguts o parents. I tant que sí. Doncs ja ho saben, a partir d'aquest dijous que tindran lloc aquestes festes en honor a Sant Jaume, del 18 fins al 28 de juliol, amb molts actes. Poden buscar la pàgina web de Sant Jaume, Sant Jaume Turisme, allí també podran descarregar-se tota aquesta programació, perquè déu-n'hi-do, no tindríem prou entrevista, Àngels, per anar desglossant totes aquestes activitats. Que vagi molt bé la Festa Major, que la disfrutis. Suposo que una mica enfaenada, però potser hi haurà un ratet de festa. I tant, i tant. Esperem que sigui així.